La Universitat Adam Mickiewicz de Poznan és una de les més importants de Polònia. Ens hem colat a la Facultat de Llengües Modernes per descobrir una classe que potser sorprèn a més d'un. Seguim. Mitjana de transport en què es desplacen el pare Noel i els corredors de la Pirena, la taxi. Molt bé, ja sé que fa molta calor, però podríem tancar la finestra. Avui, un conegut programa de TV3 anima la classe del grup de segon de llengua catalana. Són estudiants d'aquest racó del món que un dia van decidir aprendre la nostra llengua. A Polònia hi ha fins a 5 universitats que ofereixen estudis de català. D'aquestes, però, només la de Cracòvia i la de Poznan n'imparteixen de manera estable. Entre aquestes dues universitats, aquest curs hi ha hagut 50 estudiants de llengua catalana. Aquí, a l'Adam Mickiewicz de Poznan, si vols estudiar el grau de Filologia Hispànica, has d'escollir també l'estudi d'una segona llengua ibèrica, el basc, el portuguès o el català. La solució està a les vostres mans. Sisplau, fort aplaudiment pels 3 concursants d'avui! No! Podem cantar que tinguem sort. A l'estaca. Ja tinc por. Què feu a classe de català? A vegades tenim classes que solament fem gramàtica i en les altres tenim cançons i ens posa, per exemple, uns programes de televisió. Jo penso que parlem molt a les classes amb el fons. Sí, perquè sempre ens posa unes preguntes i sí, parlem bastant molt, sí. I el que fem és un mètode bastant variat. Evidentment, jo parlo en català a classe, però fem exercicis de gramàtica del llibre, fem exercicis i jocs del llibre, però també busco altres materials perquè el llibre no és suficient. És a dir, i de fet, ara mateix hi ha moltíssims materials per a l'ensenyament de català. Com vas començar a estudiar català? Crec que vaig començar fa 4 anys i era realment sense pensar, perquè necessitava començar a aprendre algun idioma i vaig trobar un cotxe amb la publicitat de l'escola privada de llengües. I a la seva pàgina vaig trobar que es comença el curs de català i així vaig començar. La nostra professora era polonesa i crec que era bona idea començar a aprendre l'idioma tan diferent amb algú que sabia explicar en polonès. I ens va inspirar molt, ens va ensenyar que català no és només llengua, que és tot el món, que és la cultura, l'art, la música, la literatura, la cuina. No sé quin hora és. Amb els gossos és una història que té quasi 4 anys. És que el primer mes la nostra professora Lola ens va ensenyar la cançó Corren i ens va explicar una mica que no és només cançó en català, sinó que també és molt important per molta gent. Hi ha un interès per de fora, cosa que a Catalunya, per exemple, no hi és tant. Nosaltres som bastant més tancats, poc receptius. A vegades ens pensem que som una mica el melic del món i que vivim al país més agradable, on es menja millor, tenim els millors restaurants del món, etc. En canvi, aquí hi ha la consciència que realment a fora hi ha coses que valen la pena conèixer. I això fa que s'impliquin i que vulguin viure-ho també d'alguna forma. I vaig passar 5 dies a Girona i a Barcelona i vaig comprar la bandera. Sí, ara la tinc en la meva habitació. Què és el més difícil d'aprendre? Jo penso que els pronoms febles. Sí, que el nostre professor ens va
explicar moltes vegades, però nosaltres no podem... Sí, és la cosa més difícil de la gramàtica, Sí. pensem, el que encara hem fet. Pronombres febles i subjuntiu. Doncs per a mi, per exemple, la fonètica és difícil. Sí? Sí. Per mi no. Hi ha molts motius pels quals es pot estudiar català i crec que la gent de Catalunya hauria de ser conscient que tenim que la nostra llengua val la pena conèixer-la i val la pena aprendre-la.